El Taradell es va avançar al marcador gairebé en la primera jugada de perill que es va veure en el partit. Era el minut 16. Solà treu un corna des de la banda dreta del seu atac. El porter biguetà Xavi Tarrés toca la pilota sense allunyar-la i Mane remata amb potència al fons de la xarxa. La rèplica del Vic no es va fer esperar i 5 minuts després, Pep Puigdescens rep una pilota dins l'àrea. La primera rematada la rebutja la defensa, però la segona acaba al fons de la porteria taradellenca. Amb l'empat semblava que els dos equips tenien ganes d'oferir un bon espectacle, però el joc va anar a menys a mesura que passaven els minuts. A la segona part el joc va caure definitivament. Els dos equips acumulaven homes al mig del camp i es feia impossible crear una sola jugada de perill. De fet, les ocasions van ser més per errades defensives que no pas per l'encert dels davanters, que no rebien pilotes en condicions. L'única acció destacada d'aquesta segona part va ser aquesta jugada de Serra Bassa, que no va saber aprofitar una sortida equivocada del porter Tarrés. Pel Vic, el perill el portava per la banda Joanet, que va entrar en el segon temps. Ja cap al final del partit i quan el Taradell donava per bo l'empat, el Vic va disposar d'alguna ocasió, com aquesta pilota aturada de Rubén, que no va saber sorprendre el porter del Taradell David, i al final els dos equips es van repartir un punt cadascun.